gràcies, bona nit. Això s'està passant. Avui és divendres, anem a fer el resum de la setmana. Ha estat curta, perquè hi ha hagut un pont. Sí. Molta gent que ha aprofitat per comprar regals, per decorar la casa, per fer l'arbre de Nadal. No com en Jair, que sempre ho deixa tot per última hora. Doncs t'equivoques, company. Aquest any han fet una competició al barri per veure quina era la millor decoració nadalenca i m'hi he deixat tots els estalvis, però ha pagat la pena. Has guanyat? No, molt millor, perquè el meu objectiu era que no guanyés el meu veí i vaig pagar unes persones perquè li tallessin l'electricitat durant unes hores. 23. Però ara potser t'enxamparà, no creus? Per què? Per dir-ho aquí, la tele? Però si els resums no els veu ningú, no? Bueno, esperem que el teu veí no vegi el resum. Però que sí que vegin la resta de Catalunya aquests millors moments de la setmana amb tot el que ha passat. Entra la web de la Generalitat! Espera, fiera. Encén l'ordinador primer. Oh, però no tenies l'ordinador engegat? No estava preparat, no sabia que corria pressa. No sabia que la tele en directe corria pressa. Ja. Però mira, el meu no l'apago mai. Des que van dir-ho de l'efecte 2000, sí que és per por, el deixo sempre engegat. Jo vaig veure la cara de l'Álvarez Cascos i la vaig apagar de cop. Eh? Espera que no hagi de processar actualitzacions, que em veig aquí esperant mentre fan el foraster. Eh? Però hem perdut ja com... Mira, ara, va, què s'ha de fer? Ara s'ha de fer buscar el web de la Generalitat. Vale. Web de la Generalitat. Sí, sí. Ja estem dins. Es nota que aquesta web no l'ha fet el Homrani, eh? Sí, ara, sí, sí. Va perfecte, no? Va, vota a domicili. Vota a domicili. On està? Amb una pestanya d'aquestes. Vota a domicili. Vale. Què és l'IDECAT? Toni, canta-me'l. L'IDECAT. 40... Jo no tinc... No sé què és l'IDECAT. Un certificat digital. No sé el que és. No, no sé. I qui el té? I... Doncs ha de portar el carter, també. Algú té un IDECAT? Truca a Globo i que t'aportin un IDECAT. No, potser és una cosa que tenim sense saber-ho. Com el coronavirus. Som asimptomàtics d'IDECAT. No. Busca IDECAT a Google, a veure què surt. Ah, val. Doncs espera. Perquè és que és tan complicat, això de ser català i espanyol i, mira, i els dubtes que genera, saps? Identitat digital de Catalunya. Ah, val, molt bé. És com un DNI, no? Sí. Què posa el teu IDECAT? Sí. T'ho diuen els de Front Nacional, sí. Que ponen IDECAT. Què hi posa el teu IDECAT? Què hi posa? Eh? Què hi posa? Bueno, pren la sol·licitud de certificat d'aquí. Ja està. Ens queden 80 segons. Tranquil, això serà ràpid. Important, contacteu amb la vostra entitat de registre abans d'emplenar aquesta sol·licitud, que és la nostra entitat de registre. On hem de trucar? A l'agrimensor. No, als Mossos, de registre, jo què sé? Jo en aquests casos sempre faig veure que ja ho tinc tot. Poso continua i s'ha acabat. Continua. Continueu. Ara hem d'omplir tot això? Ostres, quina mandra, noi. Ostres, tu, aviam. Va, posa't. Ai, un bàner de Dori Pandora. Pensava que tenia l'adblock, però no. Ens surten anuncis a la web de Generalitat? Tan malament estan, de peles. Bueno, noi, sí que van justos, però espera que el tanco. Tanca'l. Jo el que crec és que els militars retirats aquells han començat a fusellar penya, tot i que la seva edat, amb el retrocés del fusell, el que els pot sortir disparat és la dentadura, eh? Tanto que aquests senyors... Ojo, si et cau una pinyata d'aquestes, eh? Ui, quin fàstic. Una pinyata de racimo. Que t'enganxa la Covid, això. I la ràbia. T'enganxa sobretot la ràbia, exacte. Estem parlant de militars franquistes, nostàlgicos, com n'ha dit en Pedro Sánchez. Sí. Em permeto rectificar. Nostàlgicos sóc jo, perquè m'agrada molt Verano Azul. Vale? Ells són feixistes, és un altre rotllo, d'acord? Dimecres tindrem més dades de com ha afectat el pont a l'evolució de la pandèmia. Mentrestant, el conseller d'Interior, Miquel Samper, ha avisat de les conseqüències d'un empitjorament. O sigui, podríem retrocedir en cas de passar del 0,1... De passar de l'1. De l'1, perdó, que sembla que ja hi estem arribant i que augmentessin els ingressos hospitalaris. En aquest cas... Aquesta era la norma interna del pla de desescalada. Això voldria dir que podríem tornar enrere i haver de tancar bars i restaurants? Això podria dir que podria passar això. Això podria dir que podria passar això. I estava bevent cianur, per no haver de respondre. Què són tants condicionals? Això no tranquil·litza la població. No. Podria no tranquil·litzar la població. Prou! Tancaran els bars o no? Toni, per favor, contesta. Calma't, que aquest tema, de veritat, que t'afecta massa. Em posa molt nerviós. Podria ser que jo opinés que sí que tancaran. No!
Molt bé! Els de punta, eh? Estàs davant del proper Premi Gaudí a millor actor, a no ser que Carlos Cuevas es presenti amb algun paper punyent. Si no, és meu, eh? No, que consti que he tancat els ulls per un segon, per una dècima, sí. I m'ha semblat sentir enflotats fent... ara que els ametllers ja estan... Ui, sí! Per què es diu així, l'obra sí, sí. que feia? Sí, sí. Una de les que feia. Una de les moltes, que feia. Eh? Les però, totes. Calma, de moment no sabem si els bars tancaran o no. El que cada cop tenim més a prop, i aquest és el missatge optimista que volem llançar, el que està cada cop més a prop és la vacuna. Las vacunas van a viajar en palés y en cada uno de estos palés caben, atención, entre 2.500 y 9.000 vacunas. Por tanto, ¿cuántos palés necesitamos? 5.216 palés. 5.216 palés ocupan, señoras y señores, prácticamente podríamos decir que casi toda la Gran Vía de Barcelona. A ver, 5.000 palets. Estan dient. Amb sí. tants palets, el 2021 tindrem una pandèmia, però de mobles de Terrassa casolans. Sí. Ho estàs veient, no? Quina ràbia. A mi m'ha sobtat això de que cada palet hi caben entre 2.500 i 9.000 vacunes. Però quina forquilla més ampla. Què és això? És depèn de qui les ompli, no? O un funcionari del Ministeri o Marie Kondo, sí. que ho fa. Però oi que has dit alguna cosa de la Gran Via de Barcelona? Sí. 5.216 palés ocupan, señoras y señores, prácticamente podríamos decir que casi toda la Gran Vía de Barcelona. Però per què? Què passa? Què els agafa ara amb la Gran Vía? Que no n'hi ha a Madrid o què? Quan a Espanya ens entra algo, és per la Diagonal, senyors. Els palets han d'entrar així, en columnes ara acuirassades de dos. Primer candidat, Agustí Benedito. Aquest ja és d'altres eleccions. Sí, és el Pokémon venedor de cotxes usats. Sí, i quin és el seu atac especial? És la fúria antilaportista, d'acord? Tu li dius el nom de la porta a Benedito, i es comença a posar vermell, se li infla una vena i explota. I el seu enemic mortal? Una fotocopiadora, perquè es veu que el 2017 aquest senyor va muntar una moció de censura i no va arribar a la signatura, segons ell, perquè la fotocòpia que li havien deixat al Camp Nou es penjava i anava molt lenta. Això ho ha dit ell, eh? Això és veritat. Això és no... totalment veritat. Ah, que sí, Benedito. Mira. Molt bé, molt bé. Està dient que sí. Un altre, Lluís Fernández Alà. Alà. Alà és gran. Alà és gran. És el candidat de Qatar, suposo, no? És correcte, sí. Aquest seria un Pokémon que abans tenia una empresa de distribució de material d'oficina, però ara diu que és empresari i inversor, però jo sospito que en realitat és inversor de la seva empresa. Per fer-se el guai, saps? Però li fa vergonya dir que és la però seva. Dius, jo sóc inversor, però estàs invertint... Però no, estàs invertint amb la teva pròpia. Si tu et fas una transferència a un compte teu, ja ets inversor teu. Clar, clar, clar. Quin és el seu atac especial? És aquest, que és quedar-se quiet i somriure molt, aviam si passa, si té sort. Bueno, doncs et faries creus de la quantitat de polítics que han fet carrera amb aquesta actitud. Montilla, sí. Mira, per què més guerres, de veritat? O sigui, jo intento ser... Emili Rousseau. Aquí el tenim, Emili Rousseau. Escrit en francès, Rousseau. Rousseau, Mira quina cara. Però és una sirena. No té cames? No té cames. No, li hem posat nosaltres, home, La màgia de la tele. És el Pokémon peix bullit, perquè té una mica cara peix bullit. Molt bé, atac gratuït que no calia, però bueno, és igual. I quin és el seu atac especial? És dissimular, perquè ell fa veure que no té res a veure amb Bartomeu, tot i que formava part de la junta que ha ensorrat el club. Val. I llavors té un altre poder, que és el senyor de Factor Energia. És el capo? El capo. I el seu crit de guerra quin és? És, lògicament... Ho veieu? Que és la seva veu, la que surt a... Víctor Font. Va, que aquest és un dels favorits, pel que tinc entès. Sí, és el favorit, podríem dir, és el Pokémon impermeable. Perquè no es mulla mai. Tu llences a l'oceà en una nit de pluja torrencial i no es mulla, Víctor Font. I quin és el seu atac especial? No necessita atac especial, perquè té una cosa més important, que són diners. I el crit de guerra? El seu crit de guerra és portaré el Xavi d'entrenador i el Puyol de secretari tècnic. Víctor Valdés per... Per cridar la gent. No ho sé, per intimidar. Tots els de l'època daurada. Té un crit de guerra 2, que potser no calia. Sí, perquè va dir que la selecció espanyola tornarà a jugar al Camp Nou. Calia? Bueno, és opinable. Toni Freixa, aquest també és un vell conegut de l'afició. Aquí el tenim, Un senyor que abans
Veig que s'ha rapat. Abans portava unes malenes que semblava Beethoven. Sí, sí, sí. I... el compositor, no el gos. I li està passant un fenomen estrany, que és que s'està quedant sense coll, Toni Freixa. És un miracle que se li aguanti el cap ara mateix. Però quin tipus de Pokémon és? És un Pokémon nunyista, Toni Freixa. I m'agradaria saber si ell accepta l'etiqueta. Ja, dic que no. Atac especial? És la intimidació, val? Perquè ell multiplica el seu poder per 100 quan hi ha boixos nois al Camp Nou. I el seu enemic mortal? Com es pot observar, les gorres, perquè amb aquest cap no en troba cap de la seva talla. Ens falta encara Pere Riera. Pere Riera. Aquest, no, la primera notícia. Veig que per tu també, perquè té un interrogant a sota. Sí, no tinc ni puta idea qui és. Ningú ho sap, d'acord? Jo crec que si el vota algú, aquest senyor, és perquè algun votant del Barça s'ha confós i es pensa que es presenta Moncho a les eleccions, el cantant. Torna a casa, vuelve a casa por Navidad. Però bueno, per dos coses absolutament que necessitem, i és que està claríssim. La primera i fonamental. Aquest senyor porta 4 mesos a Abu Dhabi, sea eso de Abu Dhabi lo que sea, aquesta sí. Màgia que és Abu Dhabi, sí. I ja tenim un alzamiento nacional amb aquests del WhatsApp que volen fusellar-nos a tots i a totes, 26 milions. Però un alzamiento no, són tot de militars retirats, franquistes. Home, franquistes integrals, de la seva generació. S'han dirigit al rei, al rei actual, a Felip. I què ha passat? Pues que Felip VI... Silenci. Mare, Felip VI, silenci, perquè no està preparat, però ens han dit que estava preparat, i està preparat en humanitats. Que si llegir Virginia Woolf, que si Garcilaso de la Vega, que si ara menjo sopa verda, que ta-ta-ta-ta-ta-ta... Aquí aquests militars... Aquí a Espanya, el mascle espanyol i blanc, diguéssim, heteropatriarcal, només es posa en ristre davant d'un altre macho patriarcal que la tingui més llarga, davant d'un macho alfa. Què era aquesta funció la que feia aquest senyor? Aquest senyor se'n va dur i això és que han pixat. Tenim tots els mascles espanyols per aquí, per allà, i intenten afusar allà. Ni parlar-ne. I després una altra cosa. Jo he vingut aquí a TV3 i a tu també t'ha passat. Què ha passat? Un jabalí, com es diu això en català? Senglar. Un senglar, un senglar. Perquè estan tots els boscos plens de grans mamífers, que aquest senyor, la seva funció a Espanya era de tenir-los en vereda, de controlar la població de grans mamífers d'Espanya. Per tant, jo, senyor, le pido encarecidamente que torni a Espanya, perquè entre els militars i els senglars això serà la pera llimonera. Sí. Consell número 1, si tu vols. Per Joan Carles Rivera d'Espanya, a veure, coinera, no me'n recordo. Home, això diu una altra cosa també. A veure si estaràs fent-te passat. No molestis els teus amics, per favor. Perquè, esclar, això ens passa a tots. El típic amic que tens que no se'n va de la festa, que és molt amic teu, però al final ja et fa passat. I és que als amics, aquest senyor li ha passat que s'ha anat ara. Ara està primer que està avorrit com una mona allà a Abu Dhabi. Com una mona sense banana tota l'estona mirant Netflix i es pensa que de Crown va d'ell a ver cuando salgo, a ver cuando salgo, a ver cuando salgo, i no s'ha entrat cap d'una altra monarquia, va de la seva cosina. No. Anava a dir, tots som família, per tant, jo esperava que en algun episodi... Ell també ho està esperant i està decepcionat. Avorrit com una mona. Allò és un desert total. Per molt que els àrabs diguin que no, allò és un desert avorridíssim, entens? Que només hi ha escorpins. Ell està avorrit i, a més, té calor. A més, passa una cosa que és tan terrible, que venen convidats... Tenen hora d'entrada, però no de sortida. De sortida. I això és el que li ha passat amb ell. I a l'ex-rei li passa a Abu Dhabi. Home, i a Abu Dhabi, diu, aquest home... Què dia seva, este senyor? A més, ara li ha donat per celebrar el Nadal. Clar, imagina tots aquests que són de l'A, ara vol molsa, truca a la recepció de l'hotel, m'hi podeu treure un paquet de molsa, aquells van de cul, per fer el pessebre. Clar, ara vol fer el pessebre a Abu Dhabi. Però com ho quieres hacer el pessebre a Abu Dhabi? Tu has de tornar immediatament cap aquí, cap a Espanya. Immediatíssimament, perquè no és el mateix tenir els teus amics àrabs que vas a la Fórmula 1, que això és una estoneta, vas als toros, que és una estoneta, vas a caçar antílopes, el típic antílope i por del desert d'Abu Dhabi, que és una estoneta, vas a l'oasis a un harem, que és també una estoneta. Ara, clar, 4 mesos no poden ni ell d'ells ni els àrabs d'ells. Això no per acabar de tornar immediatament. I a més el rei ha de parlar amb els seus advocats, perquè té causes pendents judicials. Té tantes causes pendents al pobre i tant de liu que el truquen, amb la diferència horària, el truquen, de sobte el truquen per telèfon a les 4 de la matinada i aquest home té uns anys i uns anys. Li ha dit la infanta Elena, papà, esto lo tienen que hacer todo por mail, perquè si tu t'organitzes, coworking, coworking, Juan Carlos, coworking. Saps? El que passa que aquest home, com que porta tota la vida, que tot li estan fent, diguéssim, té ajudes de càmera per tot, ara de sobte, obrir el mail, doncs no li entra al cap. Tu has de tornar a casa, que aquí restaràs bé i nosaltres et cuidarem. Aquest senyor i jo, digue-li, et cuidarem com tu. Va, le cuidaremos mucho. Y menos mayordomos y más gestores. Farem un curs d'empatia amb Castrense, amb l'únic que sabem de l'Emili, les batalletes, les anècdotes, i les explicarem a la nova secció Va passar a l'Emili. I ja som a les platges de Normandia. Boa, boa!
Patabomba! Vaya masazo! Patabomba! Obús, obús! El grup, eh? Ai, quina il·lusió. Ara em reca no haver fet la mili. Perquè ara no sé disparar un Mauser. I no saps mai... No sé si ens podríem reenganxar. No sé si a la nostra edat... Ens deixaria. Jo crec que van justos, d'efectius, eh? Jo crec que sí. Et diuen que sí, ja. Bueno, doncs potser sí. Per què no? Ja ho veurem. La millor manera de conèixer l'Emili és des de dins, però com que no hi hem anat, fem una cosa, repassarem anècdotes reals que hem trobat a internet de gent que sí que ha fet el servei militar i té molta afició a comentar-ho. Sí que és veritat, això agrada molt explicar-ho. Mira, per exemple, l'usuari confidencial explica a Foro Cotxes: a mi em van arrestar per dur mitjons blancs. Perquè són molt estrictes a l'exèrcit. No sabia que hi havia etiqueta. Sí, és com... Era com per entrar a la Pantdown, tampoc podies entrar amb mitjons blancs. No podies. O amb bambes, m'entens? I un quartel és com a la Pantdown. És com la Pantdown, efectivament, el mateix tipus de persones. La Pantdown, nens i nenes, era un lloc de festa que hi havia abans. Sí, abantes. Però, escolta, que aquest mateix usuari diu: després vaig demanar el trasllat a la Legión de Ceuta i em vaig forrar passant costo a la península. Ah. Era una maniobra de distracció, allò dels mitjons, eh? És un clàssic, això, eh? És com aquesta gent que porten els típics mitjons així com de colors divertits amb dibuixets. És maniobra de distracció, també, per amagar la depressió que tenen. No, és que els mitjons diuen molt de la persona. Sí? Sí, sí. Però no diuen la veritat. Uns mitjons foradats és senyal que tens un buit. Un buit a l'interior, sí. Al teu interior. Sí, i al compte corrent, també. Suposo. Bé, què més podem aprendre de l'exèrcit? Ja hem après que amb mitjons blancs pots fer de contrabandista. Què més? Doncs mira, aquesta experiència és d'un tal Ultravox, que és un nom redundant, ja d'entrada. No calia. Ultravox, podria ser l'abascal ple de nebulitzants, no? Però ell ja va dir que tampoc va fer la mili, eh? No, això és veritat, ell no ha fet la mili. No per falta de gana, suposo. No, per excés, massa militar. Sí, per massa espanyol. Era tan espanyol que no... Ah, que no podia! T'imagines que és un límit? Sí. D'espanyolitat. D'espanyolitat. Lo siento, usted es demasiado. Abascal és tan espanyol... Usted es demasiado espanyol, vaya ser a Francia. Té dos DNIs de lo espanyol que és. L'anècdota d'Ultravox diu així... Diu: recordo una vegada que estaven formats per sortir i llavors va arribar l'oficial metge amb una castanya de collons i ens va arrestar a tots perquè el molt cabron deia que no deixàvem de moure'ns. I no es movien, però era ell que estava... Que no estava... Suposo, entenc això. Clar, no, és el que... Home, jo no vull que m'afusellin, però si puc triar que ho faci aquest senyor, que abans moriràs de vell. L'últim sondeig del CIS diu que només un terç de la població espanyola vol posar-se la vacuna de forma immediata. Ho veus com tenien raó els militars jubilats? I sí que calia afusellar 26 milions d'espanyols. No, home, no. I algun milió més s'hauria d'afegir. Perquè la gent és poruga. La gent és poruga. La gent té por de tenir efectes secundaris. Però és una por infundada. No n'hi ha per tant. La vacuna contra el coronavirus puede tener efectos secundarios, como fiebre, cefalea, dolor en la zona del pinchazo o una sensación pasajera de malestar y fatiga en todo el cuerpo. Más allá de esas certezas, nos recuerdan solo están los bulos, como ese que asegura que la vacuna cambiará nuestro material genético hasta provocarnos esterilidad. Sí, bueno, és com jo després d'anar d'excursió allò al Turó de l'Home. Et vas quedar estèril? Estèril, per sort ja era pare. Mal de cap, malestar general, fatiga i esterilitat, tot... Tot de cop. I si ahir vas veure el partit del Barça, també tens els mateixos símptomes. Efectivament, i a diferència de la vacuna, el d'ahir del Barça sí que em produïa esterilitat, perquè no naixerà cap nou culer fins d'aquí a 20 anys. Doncs per tots aquells que tenen por als efectes secundaris, aquí va una recomanació de la primera vacunada britànica. Para todos esos escépticos, Maggie tiene un mensaje. Go for it because it's free. It's free! És gratis! És gratis, eh? És que aquesta Margaret no tingui ascendència catalana, eh? Que no es digui Margaret Casamitjana i Déu lo feu. Que li agrada la pela! Barcelona Energia t'ofereix aquest espai. Avui hem de parlar d'un rècord impressionant. Rompen el rècord Guinness de caminates sobre ladrillos Lego. Primer de tot hem d'aclarir que la senyora de la imatge no és real, és un dibuix.
Sé que pot haver-hi confusió, però si de veritat tingués la cintura així, no podria caminar per sobre de Legos. No, clar, normal. Perquè estaria morta, no? Allà, allà no hi ha esòfag. No hi ha, vull dir, no... té el dit gros del peu més ample que la cintura. Sí, és molt raro, això. Però sí. Sembla com un rite iniciàtic, sí, no? Sí, és veritat. Llavors, tribus índies, quan ets adult, has de fer... O un poc... Caminar sobre bueno, tribus peces de Lego sí. I coses així. Tribus índies, poc ambiciós. Un pobre... Sí, exacte, m'ha dit un poble d'Albacete, que et fan allò de caminar sobre ja. El foc i tot allò. Però anem al tema. Com a rècord, què és això? Perquè la gent ja no sap què fer per cridar l'atenció, trobo. Home, és una notícia important. Si no, no la publicarien al prestigiós portal periodismo.com. El cas és que un grup de dones de Florida ha fet 3,3 quilòmetres caminant a sobre de Legos. Gairebé 3 quilòmetres i mig. Molt de mal, això. Té molt de mèrit. Jo un cop vaig trepitjar una peça de Lego sense voler, gairebé demano l'eutanàsia. Per tant, després de 3 quilòmetres i mig així, suposo que acabes amb la planta dels peus, bueno, com si haguessis passat un ratllador de formatge. Oh, que desagradable. Tremendo. Quin fàstic. Segons la notícia, hi havia personal mèdic per si s'havien de lamentar lesions, que ja em diràs, en plena crisi de la Covid, que et truquen, eh? Deje a los enfermos de Covid que tiene que atender a unos que pisan Legos. Però no va haver-hi cap lesionat, o sigui que tothom tranquil. Posa'm algun tio horripilant dels que hem rebut. És que... I a sobre ha procreat. La usuària, la de lletres, ens envia el seu tio i la veritat és que bueno, fa honor al seu usuari de Twitter, es nota que és de lletres i no de plàstica, un tio que han trobat els equips de rescat sota la neu, afortunadament viu, sí. Viu. Bueno, sembla el Pare Noel fent-se passar per un tio. Porta barretina, no porta barretina, porta barret de Papa Noel. Sí. Exactament, exactament. Hauríem de denunciar aquest tio per intrusisme laboral, que cadascú faci lo seu, o aviat veurem el Pare Noel cagant regals i serà molt raro. Sí. No ho volem veure. No, no. Ara no. Un altre, va, un altre. Va, el següent tio ens l'han enviat per correu, que més que un tio sembla... com una castanya enfadadíssima, no? Ah! I a més, on és? I l'han deixat a la vora d'un terrat, no? Estan desitjant que caigui per haver-ne de buscar un altre que no doni malsons als nens. Exacte, exacte. Sisplau, oh. Sisplau. Cuideu els... Mare meva. Bueno, en fi, que els tions lletjos o bonics caguin molt a tots els que sí. S'ho mereixin. Diu, jo porto més de 40 anys jugant als escacs. Aquests teleaddictes han descobert la sopa d'all. Fadat, saps? Ja ho veig, està ofès. 40 anys jugant a escacs, que són molts anys. Molts. Et dona per com dos o tres partides. D'entrada són molts més anys que els 0 likes i 0 retweets que ha tingut el... Pobre. Em sap greu, em sap greu. Sí, perquè és una mica snob, però té raó l'Invencible. De què està parlant exactament? Es veu que els escacs s'han posat de moda. Sí. Arran d'una sèrie que es diu Gambit de Dama. Sí. Que és el que li faltava ja el 2020 per ser l'any més trist i avorrit de la història, que es posessin de moda els escacs. No el paracaigudisme. No el twerking. No el twerking. No. No el motocross. No. No muntar a cavall despullat pel bosc endinsant-te en la fosca, sent un amb la natura i el cosmos. No. Els escacs. Els escacs, sí, sí. No et sobra raó. No et sobra raó. No puc estar-hi més en desacord. Un joc on l'objectiu és matar el rei no pot ser dolent. Mai. Home, però... No és de veritat, el rei, eh? És una figureta de fusta o de porcellana. És un rei simbòlic, m'estàs dient? Sí. És un rei simbòlic? Sí, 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 clar. Però el rei emèrit no és de fusta, és de titani, el que hi ha. Clar, que és més difícil de matar. No pots tombar-lo. És un Terminator, pràcticament. És avorridíssim. Els escacs són avorridíssims. Són avorridíssims. Són avorridíssims. Bueno, però aquest senyor del tuit és dels típics que no els agrada... compartir les aficions. Exacte. Ara s'ha posat de moda aquest grup, però jo ja l'escoltava quan no estava de moda. Això... Ara. Aquest senyor vol que els escacs continuïn sent una passió solitària per ell i pels seus quatre amics. Doncs no, ara ja és una cosa molt popular. Exacte. Perquè és un joc molt trepidant, suposo. Home, no, trepidant... No ho sé, és que tampoc ho sé. No, trepidant no és. Són avorrits. Són la Fórmula 1 dels jocs de taula. Ui, el que dius. Estàs dient que la Fórmula 1 és avorrida? Home, per favor. Però són cotxes corrent molt. Un esport de velocitat on el més divertit passa quan entren al graig. Que és quan s'avancen. Ha entrat al graig, l'està avançant. Doncs per què poses cotxes a 400 per hora? No es diu el graig, es diu el box. És un graig, el box. No obren cap porta metàl·lica. Igual ho faria més interessant, si haguessin amb el mando. Ai, que no tinc pila. Ai, ja havent de fer maniobra. Clar.
Endereza, endereza. Gira toda. I com a mínim, a la Fórmula 1 hi ha foc i destrucció. Això ho fa una mica més atractiu. Sí, tu mires per si algun cotxe peta. Clar, és com amb els toros, eh? Que no ens enganyem. Si per si algun toro peta, també ho posa. Per si un toro explota. Un toro esclata en flames. Però és veritat que mai en una partida d'escacs ja han hagut d'intervenir els bomberos. No ha passat això. El que passa aquí és que la sèrie aquesta fa trampa, perquè posen musiqueta de tensió, fan primers planos de les cares que sembla que estiguin en un duel a mort. Sí, com a les pel·lis del Sergio Leone. Com a les pel·lis del Sergio Leone. Però és fals, això, és l'efecte musiqueta. Ah, val. Però no està passant res, allà estan movent figuretes de fusta, de merda, comprades a un bassal. No hi ha acció. Mira, tu, el que passa és que ets un ignorant. Ara. No en tens ni idea. Parles del que no saps. No. Com ves el teu costum. Massa idea tinc, eh? Et diré més. Tu pots convertir qualsevol activitat en una cosa trepidant, d'acord? Per més avorrida que sigui, només cal que li posis la música d'atenció. Sí. Ja veuràs, per exemple, jo tinc aquí el joc de la oca. A veure. També és un joc d'estratègia, eh? Sí. S'ha de pensar molt, eh? Apte per cardíacs, en principi, eh? No hi ha ningú que el metge li hagi prohibit jugar al loca, per ser massa emocionant. Sí, ui, de puente a puente, ojo el cor. Sí. No ha passat, no ha passat això, eh? Doncs mireu el que passa amb el joc de loca si apliquem el que jo en dic, l'efecte musiqueta, d'acord? A veure. Endavant, companys. De bastó a bastó... I què? I tiro perquè em surt del colló. No cola, és ridícul, grotesc. L'emèrit va passar comptes amb Hisenda just ahir, tots contents. A més, era el Dia Internacional contra la Corrupció. No se m'acut una millor manera de celebrar-lo, no? Bueno, sí, imputant l'alcaldessa de l'Hospitalet per corrupció, que és el que ha passat avui. Un alcalde del PSC amb problemes amb la justícia? Com el de Tarragona? Com el de Badalona? Com el de Sabadell? Flipo. Però la culpa és de la Núria Marín. Ah? Si en lloc d'alcaldessa fos reina de l'Hospitalet, ara no tindria problema. Ara, reina de l'Hospitalet. Com la faraona. És nom de cantant de trap, eh? Sí. La reina de l'Hospitalet, Fat Bad Girl. Sí, escolta, sí, sí, sí. Però tornem al rei emèrit, que és el que a mi m'interessa. Si està generós, és el moment de pillar catxo, ara, no? Ah, ja t'entenc. Ja. Tu vols dir que ja, ha arribat el moment, ja que som a prop de les festes de Nadal, de fer cagar el Borbó. Caga, tio, tio de Nadal, posarem el porc cansat. El gallina, la pastera, el pollí, dalt del pi, etcètera, etcètera. És maco, això. Aquí tenim el Borbó de Nadal. Vinga. Eh? Però... Oi, que és maco. Sí, sí. Està de bon any, eh? Sí. Amb la seva barretina i bueno... Té tot. Les seves dimensions. Sí. Escolta, vols dir que cagarà? L'has alimentat bé? Mira, aquest home es fot el caviar de beluga com si fossin lacacitos. Està servidíssim. Vinga, va, fotem-li, Toni. Entre tu i jo, què? Els lacacitos estan més bons. Que el caviar beluga? Deixa't estar. Tot és propaganda. Tot és propaganda. Vinga, va, fot-li. Comencem. No, què fas, un bat de béisbol? Que ets boig. A casa ho fem així. Sí, però a casa no hi ha la fiscalia mirant què fas? Potser no. Agafa un bastó normal. Sí? I amb suavitat. Val? Vinga, cantem la cançó. Vinga, bastonet. Va. Caga, Borbó, caga milions, iots, cotxes i avions. Si no vols cagar, els emirats has de tornar. A veure, creus que haurà cagat? Sí. Sí, he sentit soroll de budell que remenava. Vaig a mirar. Aquella. Aixeca. Ai, ai, ai! Aixeca, Toni! Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Aixeca! Oh! El que havia demanat! Mira la mica! El joc de fa mòbil de l'ave a la meca. Ostres! Porta dintre les piles i una comissió. Alà és gran. Però el compte corrent del Juan, que ara encara més, eh? Que bé. Bueno, va, doncs tornem-hi, que estem en ratxa. Va, guarda-ho, deixa-ho allà. Dom, que me l'emporto jo, aquest. Bueno, no, agafa'l tu.
Va. Tornem, com mira la cançó, va, no me'n recordo. Va. Caga burbo, caga milions, cotxes i avions. Si no, no vols cagar, la Corina es xivarà. Ai! Cansa, eh? Ah. Que ja, vols dir, ja? No ho sé, igual que patates i cebes, no, com el de casa meva... S'ha de fer allò d'anar a escalfar el pal, no? Bé, és igual. Espera't un moment. Aixeca, va. Què hi ha? Què? Però... És roba interior femenina. És nova. És per nosaltres, jo, això? Jo crec que són coses que s'ha menjat el Borbó sense voler, no? Això no és cap regal de res. Però les calces i els sostens es mengen? Però, a veure, n'hi ha de comestibles. M'ho va dir un amic d'Amsterdam. A Anglaterra, eh? Quina enveja. Ha començat el pla de vacunació ja contra la Covid-19. I nosaltres volem parlar amb una de les primeres persones que se l'ha posada la vacuna. Connectem en directe amb Londres, on es troba la senyora Dorothy McMillan. Mm-hmm. Senyora McMillan, yes. Good evening from Catalonia. Bon vespre. Perquè podem parlar català, si voleu. Vaig aprendre mirant aquesta sèrie, Els Joves. Els Joves? Els Joves. Ja. Yes, Els Joves. Sí. Però era en anglès, la sèrie Els Joves. Sí. Era en anglès. Sí, era en anglès, però era molt millor doblatge català. Ah, sí. Com deia que deia... Ei, tios, quin mal calma, tios. Sí. Veig que se'n recorda. Something like that, yes. Molt bé. La vacuna que m'han posat, viuré per sempre més, very happy. No, perdoni, Dorothy, jo crec que està mal fixada amb això. La vacuna és contra el coronavirus. Mm-hmm. Però vostè té 90... bastants, no? 90 i pico. Sí, no, sí. Vostè... En anglès, d'Oxford, ho ha dit, eh? 90 i pico. Vostè es pot morir en qualsevol moment per una altra cosa, com tu, com en Jair o com jo. What are you talking about? Què estàs dient, tu? Que sóc mortal? Sí, eh? No. Excuse me. Well, aleshores, com expliques tu això que et faré ara? El què? Look at this! No, senyora, per favor. No, un moment. No, segueix. Senyor, no vull mirar. Bé. Per favor! Senyora, bé. Shut the fuck up! Sí. Five fucking fingers! Ja ho veig. Sí. Per què? Perquè sóc immortal. Perdoni que insisteixi. Això demostra que vostè té bastant bon pols per la seva edat, però no és immortal. No, que no tens prou? No m'ho demostra, això. My friend, vols més proves de que sóc immortal? Ok. No cal. Sí. I'm gonna fucking do it, man. Esther, està posseïda, no? Tu no sé, jo vaig a mort. A mi li faré... On va, ara? El que més li agrada al meu net, que és... Balconing. No, okay? No és bona idea. No és bona idea, senyora. Sí, Dorothy, sí. Per favor, okay. Torni aquí. God save the queen! Merda, Toni, que ha saltat, eh? Oh my God. Ha saltat algú? Oh, my God. Però tenim alguna responsabilitat, nosaltres? Hauríem de visar Scotland Yard. Okay. Potser també toquem a la poli... I'm okay, all right. Yes. No, viva! Està viva, no anirem a la presó. Això és l'únic que preocupa. Senyora, sí, està bé o què? It's, of course, I torna all over the same fucking thing. Sóc immortal. Okay? I va ser com a Matrix, però sense efectes especials, per facis una idea. No sé què queda de Matrix si treus els efectes especials. Què vols dir, que va començar a esquivar els trets? No, què dius d'esquivar trets? El meu tiet, que no sabia si la pastilla vermella era pel cor o si era la blava, llavors es va tenir allà una decisió molt transcendent. Oh, i com va anar? No m'ho diguis! Ui! Ja tornem a ser aquí. Això és tot per avui. Ens veiem el dilluns. Bon cap de setmana. Adéu. Fica-m'ho. Sí.